Bon dia a tothom. Doncs com posava el títol de la ponència, de fet el vídeo que hi havia abans, que ja me l'ha robat, la noia que ha parlat de l'escola aquesta americana, també parlava de revolució educativa, d'acord? De fet, és veritat que he d'anar mirant així una mica, em perdonareu perquè s'acaba d'espatllar la pantalla, però jo he volgut començar la meva explicació doncs, amb aquesta imatge, d'acord? Aquesta imatge mostra doncs, una porta, llum a darrere, i pensava, dic, ostres, és una bona imatge, no? És una imatge que pot transmetre el sentiment que actualment estem vivint, no? Estem en un món de canvis, en un món de reptes constants, en un món on realment estan passant moltes coses, i no estic parlant aquí d'internet, perquè internet es va inventar l'any 1990, si veieu 1990 ja fa 27 anys, llavors estic parlant de noves tecnologies, estic parlant de nanotecnologia, de realitat augmentada, i realment ens trobem en un món on realment la ONU ha decidit posar 17 objectius perquè realment definim, parlem, entenguem quins són els reptes que tenim. El repte número 4 és l'educació de qualitat. I aquesta educació de qualitat realment és la que ens permet pensar quin és el factor determinant, quin és el factor d'èxit, per què una escola pot tenir èxit. Doncs una escola pot tenir èxit bàsicament perquè té un bon marc legal, lleis, reglaments, decrets, podem tenir realment uns aspectes materials, podem tenir ordinadors, podem tenir una piscina, podem tenir moltes coses, i podem tenir també aspectes organitzatius, un bon plantejament lingüístic, podem tenir un bon pla d'atenció a la diversitat, podem tenir un bon pla lector. Això són elements fonamentals per a una escola. Però el més important de tots, realment, el més important és aquest. Ho hem parlat moltes vegades, s'ha parlat abans aquí, el factor humà. El factor humà vol dir les persones, vol dir el conserge, vol dir la cuinera, vol dir el mestre, vol dir el col·laborador, vol dir la persona que tenim a la cuina. El factor humà és el factor més determinant d'una escola. El factor humà vol dir el vincle amb les persones, vol dir que quan arribes a un lloc hi ha una persona que t'atén, que t'escolta, que et parla, i aquest vincle és el més important que hem de tenir en una escola. Tots els altres que explicàvem la diapositiva d'abans, evidentment són importants, tenir uns bons reglaments, uns bons marcs legals, és molt important, però realment el fonamental és el factor humà. Penso que fins aquí estem tots d'acord, el factor humà és molt important i de fet aquí també estem compartint aquest factor humà. Llavors, què sabem? Què sabem? Sabem, com s'ha dit abans, que les persones que treballen, estan teòricament reconegudes pel salari. D'acord? Aquesta imatge de l'iceberg és molt interessant, extremadament interessant, perquè s'utilitza moltes vegades en moltes xerrades. L'iceberg vol dir que hi ha una part a dalt que veiem i una part a sota que no veiem. D'acord? Actualment, les persones en un lloc de treball, molt sovint, ho hem dit abans, estan reconegudes per la part blanca, per la part de dalt, pel salari. I fins i tot hi ha moments que es diu, escolta, per això et paguem o per això et paguen, no? És a dir, amb aquesta frase se suposa que ja havíem de tenir el 100% de la motivació, el 100% del nostre benestar, el 100% de tot, perquè com ens paguen, i a més ens paguen a tots iguals, a la funció pública parlo bàsicament, doncs ja està, hem de tenir doncs, tots la mateixa motivació. La part blava d'aquesta diapositiva és el que es diu el salari emocional. El salari emocional és molt més important que la part econòmica del salari. El salari emocional vol dir que la gent quan treballa li importa molt més la part blava que la part blanca. Evidentment a partir d'uns estàndards que hem dit abans. Però quan vaig a treballar, al llarg de la meva vida segurament tindré necessitats variades. Si tinc nens petits, segurament buscaré una conciliació laboral. Agrairia moltíssim que en una empresa em poguessin dir, escolta, doncs flexibilitzem l'horari. En un altre moment potser necessito més desenvolupament personal. En un altre moment potser necessito reconeixement. En un altre moment, és el que ja vas de tot, és molt divertit, hi ha interessos ocults. Hi ha gent que va treballar per interessos ocults. D'acord? Potser sentir-se bé, potser sentir-se reconegut, potser trobar parella, potser viatjar, potser moltes coses. Però tota aquesta part que hi ha sota de l'iceberg és la part important. Perquè a més també sabem una cosa, que la manca d'aquests elements ens porta a l'altre costat. Desmotivació, problemes de gestió, problemes d'organització. I realment és molt important interrelacionar els dos elements. Aquesta part blava, aquesta part del salari emocional, és la que ens permet anar contents a la feina,
no caure malalts, estar motivats, tenir ganes d'aprendre i cada dia aixecar-te amb un somriure per poder anar a treballar. És bàsic que tinguem en compte que aquesta part blava esdevé un dels grans elements i un dels grans reptes, com deia al principi, de gestió per poder tenir escoles intel·ligents. Llavors, si tenim amb la seqüència dels fets clar que les escoles tenen un marc legal, tenen un aspecte organitzatiu que són necessaris, però que les persones són el més necessari, a la pregunta quin és el factor d'èxit d'una escola, haurem de dir que el factor d'èxit de l'escola són les persones. Com podem motivar aquestes persones? Com les podem tenir contentes? Tenint en compte doncs, aquest salari emocional. D'acord? Passos a seguir. Això no és una recepta, és un full de ruta que serveix per les escoles, però serveix també per molts altres aspectes de la vida. Fixeu-vos que el primer quadre és el quadre de creure. Creure que s'ha de fer una cosa, creure que hem de canviar, creure que hem de fer una revolució educativa, li direm d'aquesta manera, però li podem dir també canvis, evolucions, li podem dir de moltes maneres. Aquest és el punt clau. Creure, perquè la creença apel·la a les conviccions. I aquest és el món més important que tenim. Després ho hem de voler fer i després ho hem de saber fer. Són tres passos diferents. Quants de nosaltres hem intentat segurament deixar de fumar, perdre pes, aprendre anglès? Ens plantegem reptes a la vida. I on comencem el nostre procediment? On comencem el nostre caminar? Sovint al punt 2. Volem deixar de fumar, volem perdre pes, volem. I després fracassem. Fracassem vol dir que no assolim l'objectiu, que no ens va bé. Què ha passat aquí? Doncs que hem començat la cadena a partir del número 2. El número 1 realment és l'important. El món de la creença, el món de la convicció, és el que ens ha de permetre després voler fer aquests canvis i després poder-los realitzar. En la presentació, doncs quan la preparava, visualitzava tots aquests anys d'experiència i m'imaginava com el llenguatge, en la forma de parlar, situem sempre volem fer canvis, d'acord? I poques vegades diem, estem realment convençuts dels canvis que fem? Us porto petites receptes que es poden aplicar avui. Es poden aplicar avui a Andorra. Es poden aplicar avui a Andorra a les escoles, a totes les escoles. Tenim entès que el salari emocional fa gent més motivada i que si l'escola es basa bàsicament en el pilar de les persones, podríem entendre que seria una bona idea introduir una nova política econòmica. D'acord? Després explicarem aquests tres punts amb exemples senzills. També podem entendre clarament que hem de canviar del model d'escola aïllada a convertir l'escola en el model contextual, que també desenvoluparé després una miqueta. I canviar el model de recursos humans cap a un model de desenvolupament de les persones. El primer exemple, nova política retributiva basada en el capital humà. Això sembla una mica tècnic, però realment és molt simple d'entendre. De fet, aquí la paraula clau és capital humà. Quan formulem aquesta frase, ja posem l'accent, el centre de gravetat, al capital humà. Les persones poden ser una font de riquesa i d'aquesta manera podem entendre que s'han de valorar amb una nova política retributiva. Això és trencar motllos i realment és anar a un lloc on s'ha anat molt poc. Però podem entendre realment que no és pagar més, no es tracta que el govern destini més diners, es tracta de pagar per coses diferents. I això és molt important que comencem a pensar que en aquesta política retributiva es puguin incloure incentius, primes, que no sigui només a canvi de més, sinó un sistema que discrimini els bons mestres dels que no ho són tant, ha de poder discriminar amb reconeixement, incentius i tota aquesta part que dèiem abans de l'iceberg del salari emocional. És molt important, per exemple, també que puguem tenir un sistema d'avaluació. Concretament, els mestres poden avaluar el seu responsable, els responsables directors de centre poden valorar el ministeri. Jo tinc un amic que viatja molt i que quan se'n va anar a Singapur em va explicar que diu, hi ha smiles a tot arreu. Tu passes el control de passaports, pum, valoració, un smile. Vaig al servei, un smile. Vaig al bar, un smile. Al final del dia,
Aquell aeroport ha rebut inputs d'avaluació, de valoració, de milers i milers i milers de persones. Tenen informació, tenen dades per saber si el servei és correcte o no. Us imagineu sortir de l'escola i que hi hagi un smile i que el nen quan surt del col·le diu avui m'ho he passat molt bé, avui ha sigut un rotllo. Ping. Això la tecnologia ens ho permet, no és ciència-ficció. Això ho podríem fer perfectament. I al final del dia, la classe de biologia, com ha anat? Quin rotllo. I aquesta, aquesta xulíssima. Tindrem sistemes que podrien discriminar els bons docents dels que no són tan bons. Perquè realment, aquí està escrit en negre, per això no es veu, però no, és broma. El sistema ha de poder discriminar i hem de poder obrir la porta també a saber que si una persona no treballa com cal, està desmotivada, no sap fer la feina, són dues preguntes diferents. Si està desmotivada, podem obrir el calaix del salari emocional i dir-li, escolta, què et passa? Que necessites conciliació laboral? Necessites un horari adaptat? Necessites formació? Necessites reconeixement? Què necessites per poder millorar i progressar? D'acord? Si ens quedem només a la part blanca dalt, no, és que ja et paguem, doncs evidentment no trobarem una bona solució. L'altre punt és el model contextual basat en xarxes. Les escoles han de ser centres mobilitzadors. L'escola ha d'estar dintre del barri, incrustada dintre del barri i ha de liderar el barri. El barri, la parròquia, l'entorn, digueu-li com vulgueu. El nou model d'escoles que jo defenso que permeten un èxit de tots els alumnes es basa en comprometre's molt més amb una escola, al barri. Una escola està oberta 40 hores a la setmana, d'acord? Durant les setmanes lectives, 35 setmanes a l'any aproximadament. Una setmana té 168 hores. Hem gastat uns diners, tenim unes instal·lacions, tenim unes possibilitats i utilitzem una tercera o una quarta part del temps útil que està oberta aquesta escola. L'escola íntegra del barri, l'escola líder, i amb això lligo una mica amb el vídeo que hi havia abans, l'escola que té com a repte millorar el barri, pot fer totes aquestes coses. Això és senzill, això pot començar demà. El punt número 2, a mi m'agrada molt, és un model bastant americà. I si aquí hi ha gent que coneix bastant la cultura americana, voluntaris, jo ofereixo a la comunitat una hora a la setmana. Jo soc voluntari una hora a la setmana i les escoles o els centres, a vegades són les esglésies, són centres aquests, recullen aquesta informació i després et diuen, la teva hora de voluntariat, tu aniràs a ajudar amb aquesta senyora gran a fer les compres. Tu, aquesta hora, aniràs a fer repàs de matemàtiques amb aquest nen. Tu, amb aquesta hora, aniràs a posar-li una injecció a aquella persona perquè no es pot desplaçar. Voluntariat, una hora a la setmana, des de l'escola, coordinat i passat a tothom, té un benefici directe sobre la comunitat i el barri. El 3, el malbaratament d'aliments. És realment espectacular que el 2017, avui, no hi hagin programes contra el malbaratament d'aliments. No es pot tirar res de menjar a cap escola. Dic a les escoles perquè mengen molts nens. Suposo que als altres ambients tampoc, però dic a l'escola, que nosaltres, per exemple, donem de menjar a 400 nens en una escola i 400 a l'altra, moralment ja no podem tirar menjar. Ha d'haver-hi un programa que reculli aquest menjar i el porti a les persones necessitades, a les persones discapacitades, a les persones grans. Són exemples que reforçarien claríssimament la imatge de l'escola líder i mobilitzadora del barri. Tercer punt, desenvolupament de les persones. D'acord? Abans s'ha parlat del Goleman, que és el pare una miqueta del lideratge ressonant, i parla molt del líder, del paper del líder i el líder. Ken Gardner parla més del lideratge situacional, que enfoca bàsicament el centre d'atenció no en el líder, sinó en el treballador. Explicant que aquest treballador, aquesta persona, passa per diverses fases durant la seva vida. I que no és el paper del líder que modifica la conducta, o no només, sinó que és el líder que s'ha d'adaptar a les necessitats del moment de cadascú. I aquest lideratge situacional es pot basar perfectament, com dèiem, en programes d'orientació personal, es pot basar també tranquil·lament en una cosa que espero que ningú s'ofengui, sé que hi ha gent de recursos humans, en convertir els departaments de recursos humans en departaments de desenvolupament de les persones. Això és superimportant. El Ministeri d'Educació avui dia té 900 persones treballant. 900.
té un departament de recursos humans de 3 persones. Cap empresa al món, cap empresa al món que tingui 900 treballadors pot tenir un departament de desenvolupament de les persones amb 3 persones. 90% del salari, 90% del pressupost del ministeri va en nòmines. D'acord? Això són dades que es poden contrastar. No seria lògic que 90% de l'energia, 90% del nostre temps, 90% dels pensaments que tenim vagin dedicats a les persones? No hem dit abans que és el més important per una escola és cuidar-les justament. No és realment fàcil poder implementar mesures d'aquestes. El punt número 4 és també fonamental, combatre el síndrome de la porta tancada. S'ha de trencar, i no només la porta tancada de les aules, la porta tancada de les institucions, la porta tancada del nostre cervell, obrir la porta a la comunitat, obrir la porta al que s'està fent al costat, per poder desenvolupar models d'escoles d'èxit que afrontin tots els reptes que hem dit al principi. Les escoles han deixat de ser part del problema per convertir-se en part de les solucions. I per poder fer aquest canvi, convé realment fer una petita, petita revolució. Però les coses han de canviar. Tenim encara models i estructures doncs, com massa, massa clàssiques. Voldria acabar amb una conclusió, que són que les escoles intel·ligents bàsicament són aquelles que connecten amb les emocions de les persones. Aquest nou format, aquest nou paradigma, aquest nou model de les escoles realment és el que ha de permetre un canvi perquè cap sistema educatiu és millor que els mestres que el formen. D'acord? I abans d'acabar, voldria demanar-vos un petit exercici, que és només que tanquem els ulls, tots, 5 segons, serà molt ràpid, de veritat, i pensem en un mestre. Pensem en un mestre de quan érem petits, de l'escola primària, de l'escola maternal, veiem la seva cara, veiem el que ens deia, veiem com va vestit, alguns potser fins i tot ens recordem de la seva olor, i li fem un petit homenatge. Li fem un petit homenatge, ja podem obrir els ulls, perquè realment aquest exercici ens connecta l'emoció amb aquell mestre. I hem viscut, diguem, ara mateix en directe, el record d'aquella persona que ens ha marcat 20, 30, 40 anys més tard. Jo quan he tancat els ulls he vist això. He vist la Maria Àngels. Jo tenia 5 anys amb aquesta foto. Me'n recordo del dia que vam fer la foto. Me'n recordo com baixàvem les escales i me'n recordo que volia seure al seu costat. I no em va deixar seure al seu costat, no us diré qui sóc, però no estic al seu costat. I estava enamorat d'ella. Jo anava al col·legi completament enamorat de la mestra. Era realment una història de passió, al matí, al migdia, a la tarda la veia i estava completament enamorat. I per això penso que els mestres no són la part més important d'una escola, realment ells són l'escola. I segurament per això l'educació, en certa manera, no ha deixat més que ser sempre una meravellosa història d'amor. Moltes gràcies.